L'ambient estava tot a la part baixa de Barcelona, al carrer Escudellers. Ara ja no en queda cap. Hi havia el Nagasaki, el Bambú i algun més que no me recordo. El Nagasaki i el Bambú. I l'Elefante Blanco. Era, bueno, era un lloc en una il·luminació com de bar de prostitutes, així és el color vermell i tal, una mica... allí no es feia res, senzillament donen una copa i tal, i tu estàs en la copa i mires, i si alguna persona t'agrada, doncs t'acostaves, dies algo i tal. I... També hi havia alguns bars que sempre havien de tenir un vidre a fora, de manera que des de fora es pogués veure el que estava passant a dintre, amb molta llum, evidentment, res de quartos foscos, i res de tocaments, ni petons, ni res. Però com a mínim hi havia comunicació. I una de les feines que vaig tenir la gran sort de trobar va ser el Daniels, treballar. El Daniels, que era un bar d'ambient de lesbianes, de fet era un club social, era més o menys legal, no era il·legal, però quasi. Podies fer alguna amiga i podies trobar-te doncs més o menys amb la mateixa gent, que això era molt difícil fora d'aquests llocs. Venia gent de la faràndula, ens venien les vedets del Molino, ens venien actrius, cantants, i bueno, era apassionant. I ja no diguem darrerament, quan va sortir el Grindr i tots els seus altres, que ja no sé els noms, amb què ja és per allà. O sigui, quedamos dentro de media hora, en tu casa o en la mía, tienes sitio, no, cuánto te mide, activo o pasivo. Que són les preguntes que es fan ara ràpidament. Bueno, pues ara en tinc 67. Estic en 5 apps d'estes de ligoteo. I sí, sí, encara puc rechaçar iniciatives que em venen, això. Hi ha una pàgina que és la meva. Ara ja no em mira ningú. La primària em mirava molta gent. Però clar, ara ja... Veuen que estic de capa caiguda. I d'això. Però bueno, jo ho miro cada dia, dono un repàs. I encara conec algú. La setmana passada em va venir un, que és de Vic. I mira, alguna vegada ha vingut i estem una estona. També el factor edat té molt de pes en aquestes aplicacions, no? I bé, jo sempre dic que el conyac con el tiempo mejora. El problema de les aplicacions és que no pots flirtejar gaire. És a dir, no és el mateix trobar algú a la barra d'un bar i xerrar i donar-li la volta i tirar la canya, no sé com dir-la, i en canvi les aplicacions és que és molt esquemàtic. A Grindr m'he trobat de tot. Grindr és com en botica. Aquí et trobes de tot. Discriminació d'edat n'hi ha sempre. Però no per edat. Discriminació per ser llatí, immigrant, per ser ros, per ser gras, per ser prim. Discriminació n'hi ha. I és que el nostre col·lectiu no és diferent de la resta.